bon dia. D'entrada rectificar tot el que diu Natuni i posar-vos en coneixement el que venim a fer. Si no hem fet declaracions és per la lealtat que teníem nosaltres entre partit i no hem volgut fer més declaracions que les que feiem avui. Dia 15 de juny es firma un pacte del 2007 a Sant Lluís, que és un pacte de govern. En aquest pacte de govern, en el segon punt, posa explícitament que el contenciós es paralitzarà i entrarem en un període de debat per ratllar de les prescripcions. Acte seguit, per lo que veiem, dia 22 de juny del mateix mes, Vinebeca Club s'afegeix en el contenciós. Ens sorprèn perquè no entenem com 7 dies després o 6 dies després de firmar el pacte, automàticament la part de Vinebeca Club s'afegeix en aquest contenciós, quan aquest contenciós, el mateix dia de firmar el pacte, s'hagués pogut anul·lar. I això ho deim perquè el que és sorprenent és que el que van demanar dia 15 de juny del 2007 és el mateix que ha firmat Esbalda ahir vespre, que és una resolució d'alcaldia per paralitzar els contenciós. Això ho va fer abans del ple d'ahir vespre. Aquesta resolució ve a dir a l'abogat que aturi el contenciós i que el deixi en stand-by. Això és el mateix que nosaltres li vam demanar el dia 15 de juny de l'any 2007. Trobam que per part del PSM Verds a Sant Lluís ha estat un incompliment de pacte, ha estat posar nervis i pressió i estrès a tot l'equip de govern, i com diu Natuni, tant l'equip de govern per part de PSM Verds com part del PSOE n'hem fet molta de feina, tant en les prescripcions com en tota la modificació a l'adaptació al PTI. Nosaltres trobam que la resolució aquesta d'alcaldia arriba tard, però no arriba tard de 2, 3, 4, 5 dies, arriba tard dels anys que estem, 3 anys estem. A nosaltres, si ahir no ens vam manifestar en el ple, és perquè en aquest partit tenim la disciplina i vam quedar que avui farien les declaracions. Nosaltres donam per incomplet el pacte, el donam per incomplet perquè no s'ha complert, la resolució d'aquesta baldia, benvinguda sigui, però el que sí tenim és un punt de desconfiança i a nivell de Sant Lluís, el nostre grup PSM Verds, el més segur que la setmana que ve votarem opcions i decidirem la nostra estratègia a partir de la setmana que ve a l'Ajuntament de Sant Lluís. El que sí que tinc que dir és que nosaltres no tenim desconfiança en tot l'equip de govern. Nosaltres la desconfiança és que els pactes no es compleixen. I els pactes, si se firmen, és per complir-ho. No entenem, si es va firmar dia 15, com és que l'Ajuntament accepta dia 22 que s'afegeixi una part causant en aquest contenciós, quan ho teníem molt fàcil, perquè haguéssim pogut tenir els 3 anys o els 4 anys per poder debatre de les prescripcions. Que moltes d'aquestes prescripcions, el dia que en parlem i el dia perquè la gent ratlla i no sap d'on que ratlla, la majoria estan més que decaigudes per PTI i unes als altres en la mateixa adaptació de la modificació al PTI es resoldran. No entenem, espero que s'encaparrament de fixar-se amb aquest contenciós. No sé en què es volia fer mal. Es ratlla de l'autonomia municipal. L'autonomia municipal no es posa en qüestió, no s'ha posat mai en qüestió. L'únic que s'ha posat en qüestió ha estat el planificament. Amb això crec que ja ho he dit tot.